Hola, molt bona vespre d'este pacient en l'hotel en Spa RH Bairén de primera línia de la platja de Gandia. I per què? Perquè arriba el moment del magazín A3Esport. Fa uns dies ja es parlàvem de la programació en general amb totes les activitats per a celebrar el 8 de març, el Dia de la Dona, en la ciutat de Gandia. I avui volem centrar-nos en una de les ofertes d'aquesta programació que du per nom Donart, i és que un total de 16 artistes i 12 escriptores participen d'aquesta iniciativa que relaciona el món femení amb la cultura. Dones artistes, dones escriptores, que té dos escenaris, Donart, en el Palau Ducal i la sala d'exposició de l'edifici Tossal, en la ciutat de Gandia. Hem quedat nosaltres en el mateix Palau Ducal amb la responsable comissària d'aquesta exposició, Adriana Serlich, que està acompanyada per alguna d'aquestes dones artistes que participen en Donart. Així és que els proposem que ens acompanyin ara mateix fins al Palau Ducal de Gandia per a parlar de Donart. Estem en la sala Carròs i Centelles del Palau Ducal d'Esborja de Gandia i ací hi ha una part de l'exposició Donart que forma part de la programació organitzada per a celebrar el dia 8 de març, el Dia Internacional de la Dona. Una exposició que els convidem que la visiten, tant esta com l'altra part que està a l'edifici Tossal. I nosaltres volem conèixer el detall, el contingut i els missatges que llancen, important, és avançant dels missatges que llancen en aquesta exposició. I ens acompanyen, anem a conèixer algunes de les artistes que formen part d'aquesta iniciativa, però comencem per Balbina Senda, directora del Palau Ducal. Bona vesprada, Balbina. Bona vesprada, Daniel. I també ens acompanya com a responsable organitzadora, comissària de l'exposició, Adriana Serli. Buenas tardes, Adriana. Hola, buenas tardes. Bueno, Adriana, estamos hablando de 17 artistas, 14 escritoras. Aquí tenemos esculturas en el Palau Ducal, luego ya tenemos dibujo, fotografía y textos en el edificio Tossal. Y también textos también. ¿Cuál ha sido el objetivo de Donart? Aunque la respuesta ya está dada, pero ¿el objetivo de Donart principal? Yo creo que es dar voz a las artistas y escritoras. Yo creo que esa es la definición más corta y más sencilla. Dar voz en la semana, en el día, en el mes de la mujer, a todas las artistas y escritoras. ¿Cómo surge? Porque Donart no es la primera vez. Ya ha habido un tiempo de impasse, se ha recuperado y creo que el retomar Donart ha sido más que satisfactorio, ¿no? Ha sido muy maravilloso porque el primer Donart se hizo aquí, en este Palau, en el año 2009, y estaba extendido por todo el Palau, que era absolutamente diferente, porque teníamos una sala que ya no existe en la planta baja, y luego una sala aquí, en esta zona. No sé si esta zona también tenía, había algo, no recuerdo. Esta no, esta eran despachos antiguamente y ahora es la que está para exposición. Sí, y realmente esa fue una experiencia extraordinaria también. Y luego se hizo un segundo Donart, pero que fue más recital, en la Casa de la Cultura, porque todavía el Serrano no estaba abierto. Y ahora es, bueno, ha pasado otras dos exposiciones, Robabella, que también era de mujeres, Piedra, Papel y Tijera, pero que ambas se hicieron en la Sala Cullalas, y este es el Donart 2020. Suposo, Balbina, com a directora del Palau Ducal, satisfacció absoluta formar part. Ara parlarem, hi ha altres iniciatives que implica el Palau en aquest dia 8 de març, però aquesta exposició és un luxe, no?, tindre aquestes obres així en aquesta sala. És un luxe total i, com ja saps, Palau Ducal està molt implicat en tot el tema de la igualtat. Treballem al llarg de l'any, no sols en el mes de la dona, però sí que el mes de la dona és una època molt important per a nosaltres i el fet de poder compaginar les nostres activitats en el donar-li veu i parlar, bueno, escriptores, artistes, sempre estem parlant d'aixes dones Borja, d'aixes dones que van ser importants per al Ducat, donar-li veu a les dones, visibilitzar, en aquest cas visibilitzar artistes, és un punt molt important per a nosaltres. Artistes actuals de diferents generacions, ara en coneixerem alguns exemples. Deia, jo, el Palau Ducal, podem fer un balanç d'aixes visites teatralitzades i també estan les visites en femení, una va ser el passat dia 7, queda una pendent per al dia 14, com està resultant?
Molt bé. Com tots els anys, molt bé, però este any encara millor, perquè este any ja no sols la gent que ha vingut i ha anat reservant, sinó que han vingut grups de fora, que han demanat grups sencers. De fet, la visita en femení és el primer any que es feia i ha vingut un grup de Benajever, de dones, una associació de dones de Benajever, que eren 70 persones, ens van dir que volien la visita en femení. I després, a banda, tota la gent que ha vingut a la visita en femení, que la van posar a venda oberta al públic, són pues, més de 170 persones en total, a lo millor les que han fet la visita sols en femení, i ens en queda una. I la visita teatralitzada, el mateix, un grup sols per a un grup que venia de prop de València, que van demanar la visita teatralitzada de les dones, sí. Més el grup obert al públic, que es va omplir, i com sempre, pues, una satisfacció. No? Sí. I a més, hem de recordar que d'aquestes visites es beneficia l'exposició perquè són persones que visiten el Palau i passen per esta sala. Tant exposició com visites, jo crec que el que és la sinergia entre el que és l'exposició és tot un únic. La gent el que li agrada és això i el que busquem és això, que vinguin i vinguin d'una manera completa, no sols una visita, sinó que tinguin opció a tindre altres coses que estiguin relacionades, i crec que tant l'exposició li dona les visites com les visites a l'exposició, i ahí treballem molt bé. Adriana, estamos hablando de DonArt, mujeres y arte. Estamos en el siglo XXI. ¿Continúa siendo necesario trabajar para poner a las mujeres en el ámbito del arte, incluso en el lugar que se merecen? Yo creo que sí, porque seguimos teniendo, digamos que creo que es más difícil para las artistas que para las escritoras, porque las escritoras, bueno, ya sabes que con un papel y un boli uno puede seguir escribiendo y bueno, nos publican o no nos publican, pero en el caso de las artistas, que además tienen que utilizar materiales para preparar su material y luego que no pueden o no tienen muchas posibilidades de exhibir sus trabajos, es fundamental que la mujer artista tenga sus espacios. Sí. Y sigue teniendo problemas. Además, hemos de recordar que no hace muchos años incluso las mujeres tenían que utilizar seudónimos masculinos para que la obra fuera publicada. Bueno, en este caso eran tanto en el caso de las artistas, sí, como la de las escritoras. Bueno, yo siempre me voy al 1800 y cuento que Luisa May Alcott es conocida por Mujercitas, pero que escribió muchísimos libros con nombres de hombres porque no le dejaban publicar, ¿no? Y nos ha pasado lo mismo en el 1900 y esperemos que no pase en el 2000 tanto. Bueno, recordamos que creo que es hasta el día 28 se puede visitar esta exposición de aquí, ¿no? Exacto, hasta el día 28. Y bueno, aclarar que esta sala, la Sala del Palau, que aquí tenemos una de las artistas que luego supongo que hablará, esta sala es especialmente, hay esculturas, aquí esculturas, instalaciones y textos. Y en el caso del Tossal hay fotografía, dibujo, una extraordinaria instalación de Ima Bononat y pintura. Pues invitamos a la gente que visite tanto esta parte de la exposición como el edificio Tossal. Con vuestro permiso, vamos a conocer algunas de las artistas que han formado parte de esta edición del DonArt. Malvina, gracias una vegada més per obrir-nos les portes del Palau i per la implicació en iniciatives com esta. Gràcies a vosaltres, com sempre, per donar-nos veu a tot això. Adriana, seguimos visitando la exposición. Por supuesto. Seguim nosaltres en esta exposición de DonArt. És també la instal·lació escultòrica, que és una aportació de l'artista Teresa Schaffer, que forma part d'esta exposició DonArt. Teresa, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Tornem a parlar justament així en la sala Carles Centelles. Havies d'estar, suposa que tot un plaer formar part d'esta iniciativa que vol mostrar la creació artística en femení el dia del 8 de març, no? Important. Fonamental. A més, pensa que fa 10 anys, quasi, en el primer DonArt ja vaig estar. La meva xiqueta, que ara té 21 anys, va ser la fotografia de la portada del catàleg i del cartell que es va fer en la sala d'allí, en la vidriera, i tornar després de tant de temps i de la altra vegada d'Adriana és un luxe sempre. Comenta'ns, aquesta instal·lació escultòrica que tenim així a la sala Carles Centelles del Palau Ducal, com ha nascut i quin és el missatge? Pues esta peça és una col·laboració. Sabeu que estava comentant a Adriana que les peces és una col·laboració entre escriptores, entre artistes, pintores, escultores,
i una tocalla meua, Teresa Espasa, va fer també un vers, i llegint jo alguns versos d'ella, inclús ella mirant obres meues, va sorgir la peça d'ella, el poema, i la meua obra. Ella parlava d'aquestes pèrdues que a vegades les dones, i aquestes dones que filant, a vegades en fil de seda, van cosint aquestes coses que van trencant-se, no? Com sol cir. Esta peça és un edredon, és la tapaora del llit, el llit on es genera la vida. I ella parlava, Teresa també parlava de la idea de pèrdua. I esta peça és una peça que... Passa a costar, si vols, si els sembla, i parlem d'aquestes, que és també aportació teua. Pues esta peça reflexa una pèrdua. Fa molts anys vaig tindre un avort i una forma de treure fora aquesta pèrdua va ser mitjançant esta peça. La cara oculta de la luna, deseos rotos, agua de nieve, juegos de mujer, sueños de mujer, juegos de alcoba. I esta peça que és del 97, fixa't que em va donar peu a crear una peça nova, que era aquest cobertor on en lletres de metal està escrita la paraula mar, la paraula mare, la paraula ser, la paraula estar. I com mos tapem, no? Com és un poc aquest lloc on el refugi és i com acaba seguint la dona aquest motor de la vida de tot. D'ahir, nosaltres diguem mar, però mare és en llatí, és mar, és l'aula on es va generar la vida, i aquesta peça el que intenta un poc és rescatar aquesta idea de lo femení, de la dona com a mare, de la dona com a motor de la vida, de la dona com a principi de tot. Teresa, jo suposo que no hi ha res més, per un artista, no hi ha res més satisfactori que obliga com és l'art compromès en la realitat que ens envolta, que és el teu cas. Sí, la veritat és que, a més, moltes de nosaltres, encara que no visualment es vega de forma a primera vista, són peces autobiogràfiques, no? D'alguna forma intentar reivindicar aquest rol, perquè sí que és de veres que diuen tu que fas un art feminista, no, jo faig un art de dona perquè sóc dona, em reconec com a persona i em reconec com a dona, i reivindic aquest paper de dona en tots els rols, perquè igual sóc mare, que sóc filla, que sóc professora, que sóc amant, que sóc lluitadora, i el que intento és que en cadascuna de les peces traure xicotetes parcel·les de la meva vida que no deixen de ser la vida de totes i cadascuna de nosaltres. Teresa Chafer, artista ballera, que quede ben clar que no ho havien dit, moltíssimes gràcies, enhorabona per l'aportació en esta iniciativa de Donart. Moltíssimes gràcies a vosaltres, com sempre. Seguim nosaltres, recordem, estem en la sala Carròs i Centelles del Palau Ducal, aquesta exposició Donart que s'ha recuperat i entra, podríem dir, per la Porta Gran. Recordem, fins al pròxim dia 28 d'este mes de març es pot visitar aquesta exposició, que és una part. Vaig a insistir que en l'edifici Tossal tenen altra part d'aquesta exposició, i ací tenim, hem vist, són escultures i també hi ha alguns dels textos que es completen en l'edifici Tossal. I ací tenim amb nosaltres a Pepa Guardiola, que és una de les escriptores que ha participat en aquesta exposició. Pepa, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Es posem ací al costadet per a veure bé aquest text. Laboriosament mudem el món. És la seva aportació a aquesta exposició? Sí, sí, sí. El lema era laboriosament he anat teixint els vestits de la meva vida, no? I jo ja he arribat a un punt en què més que teixir vestits de la meva vida, el que vull que és ajudar a teixir vestits per a tot el món. I per tant el títol és Mudem el món. Té dos parts fonamentals. La primera part és com s'interpreta o s'ha vingut interpretant el paper de la dona, tot escrit en un text lògicament metafòric, no? és narració, jo soc narradora, i diuen sedes i tuls, els contes abillen les princeses empresonades en les altes torres, que és una realitat que encara continua. Entre panys i maromes, l'albada aferra els cabells de les núvies el dia de noces. També és una realitat que encara continua, de fa molts anys i molts segles. De colps i vexacions, els violents taquen les estovalles on l'esposa es serveix la pata. I és l'agraïment que es donen alguns violents, o la majoria de violents, a les seves esposes. Una altra realitat. I després, bueno, emparrats... Veiem prou ni una més, abandonem patrons, que és la lluita que es manté, encara n'hi ha molt per fer.
ahir és on estem ara, abandonem patrons. Hem de crear nous patrons. No ens serveixen els patrons antics, no ens serveixen els models antics. I ahir és on entre, anem, mudem-nos, mudem el món. I ahir és on enderroquem torres, fonem panys i cremem maromes, desterrem cols i vegetacions, il·luminem la història, honorem les avantpassades oblidades, honorem-les en ramells de flors, cobrim els violadors en les seues fentes. Eixa és la lluita que portem ara les feministes i a partir d'eixa lluita hem d'anar creant patrons. No es tracta només d'acabar en un sistema patriarcal. Lògicament hem de deconstruir-lo i construir un sistema nou que inclogui homes, homes i dones en la mateixa llibertat i en la mateixa dignitat i en la mateixa igualtat de drets. Per això acaba els 15 burques, teixim noves teles amb fils de respecte, d'igualtat, de llibertat, de pau i amb l'agulla i el didal del feminisme cosim costums de mil colors, d'aromes a terra feràs, a mar fèrtil, a natura i a vida. Mudem la humanitat laboriosament, en constància i en valentia. Es que demà amb aquestes frases, Pepa Guardiola, moltíssimes gràcies, enhorabona i a continuar en aquesta línia fins que la realitat siga ser una altra més igualitària, és igualtat plena i efectiva. Pepa, enhorabona, gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres, recorden aquesta exposició, Donart, ací, en el Palau Ducal i també en l'edifici Tossal. Estan veient imatges de l'exposició, d'una part de l'exposició Donart, amb pintures, fotografia, dibuixos i part dels textos que està instal·lada en l'edifici Tossal de la ciutat de Gandia. Però tornem ací a la sala Carròs i Centelles del Palau Ducal de Gandia, perquè encara volem parlar amb dues de les escriptores que han format part d'aquest Donart i els presentem. Maite Sastre, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també s'acompanya Verònica Pérez. Verònica, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, comencem per tu, Maite. El teu text acompanya, complementa a una de les obres que estan instal·lades en l'edifici Tossal, que és obra d'Imma Bononat. Comenta'ns, primer, com ha estat l'experiència de participar en aquest Donart? Bueno, l'experiència està fantàstica. Entre altres coses, ja ho he dit abans en l'entrevista quan ho he fet a Adriana, que és una oportunitat per a persones que d'alguna manera escrivim o dediquem a les arts plàstiques de posar-nos en contacte. En el meu cas ha estat una sinergia fabulosa, perquè Imma i jo no ens coneixíem. Parlàvem a través del WhatsApp i a partir de tres paraules, de ser, de fer i d'estar, que són les tres parts del meu poema, que és una espècie de prosa poètica, ella va també agarrar aquestes paraules que vam acordar i les va incloure dins d'una magnífica instal·lació que ja veureu en l'edifici Tossal. I una coseta, Maite, anem a llegir part del... perquè tu has estructurat el teu text, aquesta prosa poètica, en tres parts. Un pròleg en la paraula ser, una trama en la paraula fer i en la paraula estar has fet l'epíleg. No sé, per exemple, el pròleg, podríem escoltar-te? Sí, per supost. Bueno, vull dir que això partix de converses d'Imma i de mi i que són experiències vitals que al llarg de la nostra vida l'evolució com a dones ha eixit. Molta experiència. Sí, molta experiència, és experiència viscuda al final. Molt bé. Pròleg, ser. Van nàixer teixides i pensades amb els fils d'una gran xarxa, tan immensa que esdevingué invisible als ulls de les vides que naixien. Vides que començaven a narrar i filar records en un subtil fil per randa. En el principi, només un fil ens unia al cap d'ell. Eixe fil ens armava i ens enviava a ser, donant forma a la mateixa. Així va estar com vam iniciar la travessia. L'equipatge ens recordava l'herència del que hauríem pogut ser, però a cada nou punt, punt que va i torna, punt que va i ve, a mig camí entre nosaltres i elles, es teixia l'armilla en la llana verge i el desig de cotons llunyans. Aquest és el pròleg. Qui vulgui saber la resta, que acudisca a l'edifici Tossal. Per tant, tornaries a repetir en un pròxim Donart. Sí, bueno, la meva segona, és el meu segon Donart. Sí. I penso que és una experiència fantàstica i sí, per supost.
Repetiria. Verònica, volia saber també la teva aportació. És un text que complementa una obra de Cristina Jordà. El balanç satisfactori d'aquesta participació en Donar? Bo, el balanç és fabulós, vull dir, esta troballa de dones és impressionant i és molt interessant que totes hagin coincidit en el tema de crear sinergies, no? Que és el més important a l'hora de crear, no? Aleshores, el nostre treball ha consistit en posar-nos en contacte i trobar punts en comú. Jo crec que el punt en comú de totes ha sigut un poc l'origen, no? I a través d'aquest punt de l'origen, que en el cas de Cristina Jordà i jo vam parlar, en el nostre cas era la mare, l'abuela, d'acord, com a les creadores veritables de les dones que som ara, de com el fruit del seu treball ha possibilitat que nosaltres hagin pogut tindre el privilegi de fer inclús aquesta exposició, no? De ser professionals. Vaja, i volien retre-li aquest homenatge. No? Més que merescut. Si et sembla, anem a escoltar també el teu text, que porta per títol? L'ordit i la trama. Adriana ens va donar un fil conductor a totes, mai millor dit, que sí. Va ser una frase que era paulatinament o vaig anar cosint els vestits de la vida. I nosaltres vam prendre aquesta oració per començar el nostre poema. Endavant. I diu així. Laboriosament vaig cosir els vestits de la vida. No eren de seda, per cal o cachemira. Ma mare em va donar tot el polièster que tenia. Ella, que tota tela coneix, i si era menester, alguna penyora més afegia. Gràcies a ella vaig polir el llenguatge, del sintètic va fer un manual de mitologia, per sempre vel resoldre, de lapislàtzuli i col els ulls embestia. Com Cleopatra vaig conèixer la caiguda, però em vaig expulsar de la bateta la fiblada de l'àspid mortal cicuta, vencent així l'implacable rèptil de la meseta. Perfecte. Bueno, hem de dir que esteu llegint, tant Maite com tu, heu llegit el vostre treball d'este catàleg que s'ha editat, que inclou els textos, les imatges de les diferents obres i, a més, amb un codi QR es pot accedir a l'àudio d'aixos textos que estan llegits per les pròpies artistes. Per tant, està un treball més que complet. El cercle està tancat. Verónica Maite, moltíssimes gràcies. Enhorabona per aquesta aportació al Donart, així en la ciutat de Gandia. I el que deia, a seguir treballant per aquesta igualtat plena i efectiva, real, entre les persones. Moltes gràcies. Moltes gràcies per l'espai que ens doneu. Gràcies. Sí, gràcies a vosaltres, de nou. Adeu. Posem nosaltres el punt i final d'aquest test de magazín. Ja sabem, estem així en la sala Carrossa i Centelles del Palau Ducal i fins al pròxim dia 28 d'aquest mes de març poden visitar esta, és d'obligada visita, esta exposició, sense oblidar l'aportació de la resta d'obres que estan instal·lades en l'edifici Tossal. Estem parlant de la lluita per la igualtat plena i efectiva a motiu de la commemoració de la celebració del Dia Internacional de la Dona, el 8 de març. Per la nostra part, no res més. Posem el punt i seguit, perquè és dimecres i, per tant, és el moment d'escoltar a Toni Orengo amb la seva secció de Natura Propera. I nosaltres es veiem demà així, a la mateixa hora. El test de magazín a Telesafor. Ara que tant es parla del canvi climàtic, una de les maneres que tenim les persones, a banda d'intentar no consumir, sobretot, fòssils, combustibles fòssils, reduir l'ús de l'automòbil, de l'electricitat, que moltes vegades prové també, o la majoria de vegades prové també de l'utilització de combustibles fòssils, i que una de les maneres, entre moltes altres, és anar i plantar un arbre. Estem veient que cada vegada els països es conscienciem més i cada vegada la notícia és que tal país ha plantat 100.000 o 200.000 o 300.000 o milions d'arbres, no? I això és el que, clar, no podem deixar el nostre futur tampoc en mans dels polítics, sinó que hem d'anar també actuant. Una de les maneres, ja dic, és plantar arbres. Tindre un arbre és ben senzill, sobretot si, en aquest cas, un pi. Simplement és buscar pinyes del pi, de l'espècie de pi en la nostra comarca, sobretot el pi blanc, però també hi ha pis pinyers. Este, per exemple, és un pi pinyer. El sembrem i aquesta planteta té un any. Vaig agafar la llavoreta de pi pinyoner, la vaig sembrar
i en un any s'ha fet una planta de 40-50 centímetres, creix bastant a pressa. Bé, ara en mesos d'octubre-novembre són els adequats per a plantar en camp la majoria d'arbres. Tot i que els nostres polítics i tècnics ens fan esperar fins al mes del 31 de gener, que és el dia de l'arbre, i moltes vegades estem celebrant el dia de l'arbre a mitats o finals de febrer, quan això és una ximpleria, estem condenant, plantant ja pràcticament en primavera, estem condenant els arbres a morir, perquè ja van de cara a l'estiu on pràcticament no plou i per tant estem condenats a assecar-se. Si els plantem ara, en octubre, novembre, és l'època en la qual, en teoria, ha de ploure, l'època en la que el clima mediterrani més s'acumula, més quantitat d'aigua en el sol, i per tant les oportunitats d'aquests arbres que plantem són molt, molt majors. Plantar un arbre és la cosa més senzilla al món, simplement hi ha que tindre voluntat. Es fa el clotet una miqueta més fondo que el pa de terra que tenim, soltem una miqueta de terra perquè estiga solta, la posem en el fondo, i seguidament es posa la planteta, intentem que siga recta, i afegim de la terra que havíem tret prèviament del clot, la tapem aquest abret que volem plantar. D'acord? S'apreta una miqueta el pa de terra, la base, perquè quede ben assentada, s'iguala una miqueta, i per a que, com que este arbre, una vegada plantat, li hem de fer un rec, seguidament, perquè aquesta aigua que regarem no s'evapore ràpidament, el que farem, perquè conserve la humitat el major temps possible, és afegir unes rametes que poden ser del mateix costat de l'arbre, d'acord? I perquè, a més, la dessecació siga més lenta i, a més, per advertir que si hi ha un arbre plantat i que ningú el xafe, podem posar unes pedretes. Si són més grans, fins i tot millor. I sobretot les pedres cara al sud-oest, que és on més insolació ha de tindre. Fet això, podem anar a casa tranquils perquè estem contribuint a això, a veure si el nostre planeta pot tindre certes esperances de continuar donant-nos la vida que ens ha donat fins ara.